cotxes, motos i altres vehicles clàssics d'exposició. Els amants del col·leccionisme tornen a tenir una cita els propers 10 i 11 de març a la Fira Epoch Auto de Reus. Celebrant la seva 18a edició, la fira dedicada a l'exposició i comercialització de vehicles obre les seves portes aquest any amb un convidat únic, un vehicle Vauxhall de 1904. El model britànic de 16 cavalls es podrà veure a Fira Reus juntament amb les seccions de compra-venda i activitats que cada any presenta la fira. Una fira ja consolidada que forma part del circuit fix d'actes de la ciutat. Aquesta fira i les fires que l'envolten ajuden a explicar el que fa Fira Reus o el que ha fet Fira Reus els últims anys i que l'ha portat a un creixement que ens té ara doncs, en aquest punt de 125 actes l'any i 227 dies d'ocupació, que vol dir que pràcticament dos de cada tres dies de l'any estan passant coses aquí a Fira Reus, en aquest edifici, al voltant de la institució. L'edició d'enguany organitzada per Eventos del Motor comptarà amb un centenar d'expositors i ocuparà una superfície de 6.300 metres quadrats, a la qual s'afegirà una zona d'aparcament exterior de 4.000 metres quadrats per vehicles clàssics. El preu de l'entrada a la fira serà de 6 euros amb descomptes de 3 euros per les persones que assisteixin amb el seu vehicle clàssic. L'horari d'Epoch Auto serà de 10 del matí a 8 del vespre el dissabte i de 10 a 3 el diumenge.